Mira, perdoneu, però jo és que ja estic una miqueta fart d'aquesta idea dels emprenedors, aquests fets a si mateixos. Oh, s'ha fet a si mateix, del no res. Mira, escolta'm, tinc tres exemples claríssims. El Bill Gates va aconseguir el que va aconseguir arrencar d'aquella manera aquell projecte de Microsoft perquè la seva mare, em sembla que es deia Yolanda Gates, era una de les executives més importants d'Estats Units. La coneixia tothom i per descomptat li va poder obrir les portes que necessitava obrir per accedir a segons quins capitals i segons quins inversors. El Jeff Bezos, un dels paios més rics del món, el CEO d'Amazon, aquest tio no va començar del no-res. Els seus pares, que eren riquíssims, li van poder fer un préstec de $200.000, $200.000, sense cap interès. I amb això va poder muntar moltes de les coses que després ha muntat. I el grandíssim Elon Musk, que algun dia n'hem de parlar per separat, l'Elon Musk resulta que el seu pare tenia, o de fet crec que encara té, unes mines de maragdes a Sud-àfrica, que no te quiero ni contar les condicions en les quals s'extreuen les maragdes a les mines de maragdes. M'explico? Per tant, deixem-nos estar d'aquestes invencions tan boniques i tan mítiques, d'aquests personatges mig de fantasia, mig unicorns, que creen la seva riquesa del no-res. No és veritat. No puc més amb la gent que no és capaç d'entendre que té una posició de privilegi i que a partir d'aquesta posició de privilegi es pot crear riquesa, felicitat de manera molt més fàcil. Perquè, per descomptat, aquesta gent va partir d'una posició privilegiadíssima, però és que nosaltres, aquests que esteu veient els vídeos i jo mateix, tenim una posició que de fet també és privilegiada en molts sentits. Penseu-ho a nivell socioeconòmic, però també a nivell de raça, de gènere, de moltes condicions més que ens situen en un punt de partida que és molt més còmode i per tant és molt més fàcil crear riquesa, felicitat i el que vulguem crear a partir d'aquí. Però hi ha molta gent, no només al món, no cal que ens n'anem a l'altra punta del món, en el nostre mateix país, que està en una situació molt més fumuda que la nostra, sense privilegis, i vés a dir-los amb ells que si volen, com si fos el somni americà, ells mateixos poden crear la seva pròpia riquesa i que es poden fer a si mateixos. No és veritat. El món, tal com funciona avui en dia, no permet crear si no parteixes d'un punt de privilegi. No els hi vull treure mèrit de totes les coses que intel·lectualment hagin pogut fer aquests tres que he posat aquí d'exemple. Però el que no podem seguir repetint és aquesta mena d'idea mitològica d'aquest emprenedor o emprenedora que s'ha creat a si mateix del no-res. No, és veritat.